Tan alt com si anàssiu a l'Himàlaia o voleu saber què et sent fent un aterratge en condicions climatològiques adverses, ho podeu experimentar sense sortir de Mallorca. L'únic cafè del món on, a més de prendre una beguda, es pot pilotar un simulador de vol, el tenim a la nostra illa. Vegeu-la. Si sempre ha desitjat pilotar un avió com aquest, però no té la llicència per fer-ho, en aquest cafè podrà fer realitat el seu somni. I és que en aquest lloc, a més de beure o menjar, podrà pilotar un avió de la classe Airbus 320 en aquest simulador de vol. Aquesta cabina es va confeccionar a Austràlia i les peces que conté són de la marca Airbus. Per 48 euros l'hora podrà aprendre el funcionament del sistema i volar a qualsevol destí. Però si és pilot en actiu, també podrà fer servir aquest simulador per als seus entrenaments. Hay mucha gente que jóvenes que vienen aquí para practicar. Por ejemplo, ahí no puede hacer con su avión. Dicen, bueno, aquí que va a hacer mal tiempo, mucho lloviendo, mucho tormento. Con el orador haga esto y simula y real. Un simulador de vol és un sistema que intenta replicar o simular l'experiència de volar una aeronau de la forma més precisa i realista possible, però també pot tenir una utilitat terapèutica per als que tenen fòbia a volar, ja que conèixer com funcionen els avions els pot ajudar. Ayuda poco o mucho para algunas. Ah, bien, entonces, seguro, sí, bien, claro, seguro. Un avión cae cada 5.000 horas, cae de motor, muy poco. Els simuladors de vol són un element essencial per als pilots perquè un instructor pot crear qualsevol o normal situació en l'aeronau simulada, des de foc en els motors, mal funcionament en el tren d'aterratge, tempestes fins a incomptables problemes amb els quals els pilots i la tripulació han de familiaritzar-se per saber com actuar.